La nostra responsabilitat com a Institut Català d'Oncologia és fer una recerca basada en el pacient. Les necessitats, les preguntes d'investigació han de partir de necessitats de les nostres malaltes. I aquí, a partir d'aquestes necessitats, aprofundir en com podem resoldre-les. Per aprofundir en això, necessitem informació biològica, projectes de recerca. No podem contestar aquestes preguntes sense una base científica. Per això és molt important l'associació dels Instituts Catalans d'Oncologia amb centres de recerca i la generació de recerca de qualitat que es basi en les necessitats del pacient. La recerca translacional es basa en que cada malalt en càncer és diferent i hem de buscar com podem trobar la manera de curar a cada pacient. A través d'aquests estudis mirem biomarcadors, mirem per què a uns malalts els hi va bé un tractament i no pas un altre, i tot això ens permet, mica en mica, anar establint grups de pacients que es poden beneficiar més d'un fàrmac o bé d'un altre, i no fer tractaments que a vegades poden tenir molta toxicitat però poc benefici.